Avui a Catalunya i crec que no es podien quedar a casa davant d'aquest atropelló que estaven patint els drets i les llibertats. I també doncs, per cridar que nosaltres som valencians però també estem en tot el procés de, que està vivint Catalunya, que ens creiem part del mateix poble i per tant doncs, hem d'estar al carrer sempre que calga. Sembla molt fort el que ha passat, bueno, està passant aquests dies, però sobretot avui el que ha passat a Catalunya. Em sembla antidemocràtic i per a mi és un cop d'estat i crec que es mereixen el suport mutu de, vamos, de tot el país d'Espanya. Bueno, el País Valencià som germans i crec que és el mínim que podem fer per ells. L'Artura no solament hi ha per el tema de Catalunya, que per suport estic en tot l'apoi al poble de Catalunya i a les seues institucions legítimes, sinó, a més, soliviantat en que no tenim democràcia. L'altre dia vaig pensar, estem en el 39, políticament seguim en el 39. Indignació absoluta, rabia total, però a la vegada per certa alegria de que hagi explotat tant i que el... o sigui, que acabi d'explotar. Ja que hi som, doncs pues vinga, que així, o sigui, hasta, al final la reacció és molt més global del que estava sent fins ara, no? O sigui que, disgustada, però bueno, amb esperança. I el dia 1 d'octubre a les 6:30 estarem a la plaça de l'Ajuntament de València en solidaritat i en recolzament del poble català que aquest dia, esperem, desitgem i ho volem, estarà votant per si vol una futura república catalana lliure, democràtica, feminista, social.